5 anys vaig començar a l'esplai. Ara, 6 anys més tard, segueixo al centre on dissabte rere dissabte segueixo compartint amb amics i amigues experiències i moments únics. Tot això és gràcies al suport i acompanyament de molts monitors i monitores als que els agraeixo la tasca que fan cada setmana. Moltes vegades no veiem tota la feina que hi ha darrere i sovint no ho agraïm com toca. Així que des d'aquí vull dir gràcies monitors i monitores, gràcies per cada excursió a la natura, per cada dinàmica de reflexió abans d'anar a dormir, per les colònies ja viscudes i per les rutes que vindran, per cada abraçada i gest d'estima i per tot allò que ens fa créixer com a infants en aquesta societat. M'agrada poder posar-me als forats els dissabtes, m'agrada poder anar de colònies, m'agrada poder fer excursions amb el meu grup. En definitiva, m'agrada l'esplai i tot el que ja hi puc fer. Encara em queden molts anys com a infant i des d'aquí vull animar els monitors i monitores que vindran a que no perdin les planes en el lleure, a seguir treballant per això tan especial que és l'esplai, per a seguir superant-se en totes les ambientacions i els centres d'interès. I, en definitiva, seguir posant-nos a nosaltres, els infants i joves, en el centre de tot plegat. I així, amb el temps, poder tenir-los com a referents quan finalment pugui passar a formar part de l'equip de monitors i monitores. Moltes gràcies.